Diu, si no estàs enamorat el dia de Sant Valentí, no et preocupis, tampoc has d'estar mort el dia de Tots Sants. Diu a l'ascensor, diu, hola, sembla mentida com vivim de distanciats en aquests blocs de pisos tan grans. Hi ha molts veïns que convius amb ells molt de temps i ni els reconeixes. A quin pis vas? Diu, soc la teva dona, Pallús. Diu, veu, ja li deia. Potser, si dient a la gent que el cervell és una aplicació, comencin a fer-la servir. Li diu un pacient al psicòleg, estic fatal, però molt fatal. La meva esposa m'odia i la meva amant està intentant-me treure tots els quartos i portar-me a judici. La meva filla gran es va casar amb un yonqui i van acabar divorciats. La petita se'n va anar amb un lladre que li agraden molt les dones i que l'ha deixat tirada amb 4 fills. A sobre, l'arpia que es va casar amb el meu fill ens va fotre del treball a fora, a la meva dona i a mi, i a més ens ha pres la casa. I el psicòleg li respon, bueno, majestat, que tampoc és per tant.